Sota taules. Amb el Guiu I la Gina. Bon dia i benvingudes al primer capítol de l'any de Sota taules, que no el primer de la temporada, que he estat a punt de dir-ho. Esperem que hagin anat molt bé les festes, que ho hagueu passat molt bé, o com a mínim que no les hagueu patit gaire. Molts ànims a tothom per això, tot i que ja ho haureu passat, però bueno. Anyways. Però abans que res volíem dir que moltíssimes gràcies a la gent que s'està subscrivint al Patreon. Ho agraïm moltíssim. Estem veient que, doncs mira, està tenint una mica d'efecte el post aquest que hem fet. A poc la cosa arrenca. Però bueno, moltes gràcies, ens està servint moltíssim. I això, avui estem a la Contra. Tot i que darrere posi una altra cosa. Que és un bar xulíssim de Barcelona, aquí a Gràcia. Plaça del Sol? Sí, la Plaça del Sol. I hem vingut amb Caral Guinart, que segurament moltes la conegueu com a Kerrature. Correcte. Hola, Caral, com estàs? Molt bé. Sí, molt bé. Volíem preguntar-te així, per començar, d'on ve Kerrature? Mira, és que jo visc en una bretxa generacional entre generació Z i millennials i a nosaltres vam viure el naixement d'Instagram a l'adolescència. I això té les coses positives i coses negatives. Una de les coses negatives és, sabeu, quan us fèieu un Gmail? Sí. Que l'arrossegues ja tota la vida. Sí. Vale, doncs amb Kerrature va passar una miqueta això. Jo em vaig posar això i Kerrature ve de criatura. Vale. És Caral i criatura. I ja està. Ja es va quedar. Sí, o sigui, té com una història, en realitat, de tal, però em fa una mica de cringe. I doncs ja no l'explico, saps? No passa res. Perfecte. A mi m'ha passat una mica el mateix, Amb el meu nom d'Instagram. He intentat començar a firmar-ho tot amb el meu nom real, diguem, però ja m'he acabat quedant també amb l'escartística de sempre i allà s'ha quedat. Bueno, és com Motomami, que Motomami era un Gmail d'una amiga de la Rosalia. Sí, Motomami@gmail.com, sí, algo així. I la Rosalia va dir, pues serà el títol del meu àlbum. Exacte. Toma, ja. Sí. Molt bé. Doncs volíem començar una mica parlant del teu art, perquè com a mínim nosaltres et vam conèixer per aquesta banda i creiem que és com pel que en general se't coneix, no? Sí, la teva feina. Espero que sí, Juli. Seria, no sé. Sí, em faria molta il·lusió. Però això, si ens vols explicar com ha sigut una mica el teu canvi com a artista, en quin moment decideixes, hòstia, doncs crear m'agrada, il·lustrar m'agrada, vaig a fer una mica el meu curro, no? Sí, bueno, jo sempre dic que quan se'm pregunta pels meus inicis se'm fan sempre males preguntes, en el sentit que molts cops se'm pregunta quan vas començar a dibuixar i la pregunta correcta seria per què no vas deixar de dibuixar? Sí. En el sentit que el dibuix és una cosa molt primària, que és el nostre primer mètode d'expressió quan som minúsculs, no? I arriba un dia que deixes de dibuixar, que pot ser bo o pot ser dolent, Llavors, jo no vaig deixar de dibuixar perquè els meus pares van invertir en mi, no van invertir diners... Bueno, sí, evidentment, quan tens fills inverteixes un munt de pasta en els teus fills. És que és càrrec. Exacte, no em van portar a les millors escoles europees, però sí que van entendre que a mi m'interessava l'art, per tant, em van permetre expressar-me artísticament, mai em van posar traves en dibuixar, en pintar, etc., no? Com que ma mare tenia la nevera plena de dibuixos meus, com la mandarina que ella ha fet a l'oli, com encara la té emmarcada. I res, jo tinc records de quan era molt petita de dir que jo volia dedicar-me a dibuixar còmics. O sigui, jo volia ser dibuixant de còmics, de superherois de Marvel, perquè jo visc en un poble que és el que arribava a nivell de dibuix, no? Arribaven els còmics de l'Spiderman. I jo mirava això i deia, jo era el que projectava, no? El que podies arribar a fer perquè era com el que veies, realment. O sigui, jo no vaig néixer amb internet, llavors a mi el Tumblr em va arribar mega tard i veia el que veia. I a mesura que em vaig anar fent gran sí que vaig anar-me desviant més aviat cap al disseny gràfic perquè el meu pare és impressor i perquè el meu germà ja va triar aquesta carrera i una cosa va portar l'altra. Llavors, bueno, no sé si sóc il·lustradora, perquè sincerament de l'il·lustració no visc. O sigui... Això és el que et deia ahir. Sí,
Perquè, o sigui, fent com una mica d'investigació per preparar-nos avui el capítol, en lloc hem llegit algun altre article o alguna altra entrevista que t'han fet i li vaig enviar un missatge al Guiu de és que m'estic deprimint escoltant les entrevistes de la Queralt perquè és que estic veient que serà molt difícil viure de la il·lustració. No, és que de la il·lustració no visc. O sigui, jo he vist el disseny gràfic. O sigui, jo soc dissenyadora gràfica i directora creativa. Uau. I aquí és on pago les factures, i això és així. O sigui, no m'agrada fardar d'això. Però, o sigui, tu tens una botiga de prints, de samarretes, de tal... Però no és el que et dona la principal. No és el que em dona l'ingrés principal. I et surt a compte com el currazo que li has de fotre darrere per això? Mira, o sigui, a nivell econòmic, que Rature no em surt a compte. És a dir, si haguéssim de pensar en diners, que Rature és deficient. O sigui, que Rature... Però m'omple l'ànima, o sigui, a mi que Rature em dona la vida, que Rature em dona motius per seguir creient que el món és un lloc vivible. Per què? Perquè, com he dit abans, el dibuix és una essència primària i mantenir-la és el que et manté ferm en la teva condició vital, jo crec. Més enllà d'això, que Rature també crec que hi ha molta part de militància política allà dintre, que evidentment ha mutat a mesura que m'he anat fent gran, perquè ja no milito i perquè ja no tinc temps i perquè ja m'he fet gran i perquè ja tinc una mica però sí que mantinc un afany polític en mostrar la realitat des d'una perspectiva artística, evidentment, perquè no crec que sigui divulgadora, crec que sóc artista. Però sí que és veritat que les teves il·lustracions tenen com un punt així com... No vull dir revolucionari, però sí com posicionat, d'alguna manera. Sí, o sigui, jo crec, per mi és superimportant que una persona amb poder a xarxes tingui posició política, en el sentit que crec que Rature fa lo mínim. O sigui, fa lo mínim, perquè, sincerament, em podria estar cagant en la contraputíssima de moltes marques i molta gent, influència i molta tal, i no ho faig. O sigui, faig el mínim. Clar, llavors també t'explica moltes coses de com funciona aquest context, no? Total. Que a mi se'm valori tant perquè sóc una persona influent i política, bueno, carinyo. Clar, que al final és com molt arbitrari el fet de que hagis arribat a tindre X seguidors, que en plan, va ser... Clar, això va ser com un boom de cop? O va ser com alguna cosa exponencial que cada cop... Va ser exponencial, completament. Jo crec que recordo perfectament a segon de carrera que vaig fer 1.000 seguidors. I els 1.000 seguidors van ser com, uau, soc algú. No? Com, uau, tinc 1.000 seguidors, no sé què. I a partir d'allà vaig anar creixent. I els 10.000 van arribar molt tard. I els 20.000 van arribar molt més tard. O sigui, que la gent es pensa que a nivell artístic les coses venen d'un moment a l'altre, però és que és mentida, o sigui, que Rature té merdes. O sigui, les merdes a que Rature estan a l'Instagram, però aquestes merdes també m'han fet anar Clar, formen part del procés de... Clar. A l'entrevista que vas fer amb Deriva, crec que ho vaig llegir que parlaves això de... O sigui, hi ha coses amb les que ara no m'identifico, però que les deixo perquè són part també del procés. Sí, i perquè també són coses que vaig fer potser quan tenia 17, 18, 19 anys, i a mi potser ja no em serveixen, perquè en tinc 28, però és que potser venen seguidores noves... De 17, 18 anys. 17, 18 anys i els hi serveixen. Clar. I és perfecte, i també us dic que és perillós, o sigui, en el sentit de que Instagram és un lloc perillós, de normal, perquè a nivell de feminisme i transfeminisme i drets LGTBIQ+, hem avançat una barbaritat en 4 anys. No suficient, però una barbaritat, 4, 5, 6 anys. Llavors, clar, tu veus coses meves de fa 8 anys i dius, caral, què és això? Hipersexualitzades, molt poc inclusives a nivell racial i ètnic, no? Com... Bueno, però això també forma part de la meva història, no? Clar. O sigui, també has hagut de passar per allà per arribar on estàs ara. Clar, un procés d'aprenentatge... Clar. Sí, i jo crec que això és una cosa que també és molt important per al meu art i per la meva il·lustració, ser conscient de que estic aprenent tota l'estona. O sigui, com jo un dia no arribarà un dia en el que jo senti que, vale, ja he arribat, ja sóc el final boss mai ho pots tindre tot après. De l'art lesbofeminista. No, això no arribarà mai. Llavors, bueno, jo crec que sóc un artista que abraça molt les seves merdes, no? I si també
em protegeixo perquè tinc molta por que un dia arribi una entrevista i em fiquin a la cara un screenshot d'alguna... Lo que has hecho mal, cancelada, que rato. Jo sí, ho he fet molt malament aquí. Bueno, què vols que et digui? Clar. Sí, saps? O sigui, Però bueno, és que si m'agafes a mi el que pensava, el que deia, el que feia quan tenia 16 anys, doncs, Clar, a veure, clar, el Guiu de sí. fa 16 anys és que per començar no existia, Sí, però per altra banda és que són persones superdiferents. Sí. I crec que és part del procés, és lo bonic, no? Sí. El poder mirar enrere i dir, uf, sí. ja no estic aquí. Aviam, jo crec que hi ha coses cancel·lables. O sigui, bueno, jo què sé, que tu veus el Dallas Review, o veus el Rubius, o veus tota aquesta puta penya, i que a més tenen molta més i influència. altres il·lustradors i vinyetistes i tal, veus tuits seus del 2014 i dius, bueno, no, això no és de creixement ni de res, o sigui, això és de penya Que no hi toca. Bueno, sí, que no està bé, que no ets bo. Hi ha altra penya que sí, que veus que allò admeten que va ser un error i continuen endavant. O sigui, jo crec que s'ha de distingir, no? Quan ets un gilipolles integral de naixement Que los hay. i quan ets un gilipolles integral en creixement. Hi ha una diferència. Jo crec que el poder com acceptar-ho de he sigut un gilipolles és un pas. Sí, Que en plan... Bueno. sí, bueno, s'ha de ser honest i s'ha de ser humil. Sí. Però, o sigui, ara tampoc parlant de coses així de coses cancel·lables o no sé què, ella diu que abraça molt els seus errors i que ella ho deixa allà en el seu Instagram perquè ho vegi la gent, no sé què, però jo, per exemple, sóc la boja que cada 2x3 entro al meu Insta, reviso el que tinc publicat, arxivo coses, les torno a publicar perquè em fa com molta cosa que es quedi publicat segons què, que ara ho miro i dic Oh, no. buah, no m'agrada gens això, però ni que sigui a nivell estètic, saps? Trobo que aquest dibuix ja no em representa gens, el trec, i és com no, jo el deixo, bueno. Sí, total. Bueno, crec que hi ha maneres diferents com de... Sí, també crec que en els meus dibuixos hi ha molta exigència. O sigui, molta. Encara que siguin dibuixos minúsculs, potser he estat 2 setmanes pensant en això. Pensant en això com... Que jo penjo. O sigui, la gent es pensa que soc molt activa a xarxes i és mentida. Penjo un dibuix al mes. I prou. I això és així perquè aquell dibuix li donaré 4 setmanes, encara que sigui minúscul, encara que sigui una frase, encara que res, perquè vull estar molt segura que això quan es penja a xarxes perds el control. Ja. Completament, o sigui, el perds, està allà. Ara la gent és gratis, pot fer un screenshot, el pot fer servir per el que vulgui. Llavors, bueno... S'ha d'anar en compte, com a mínim. Sí. Sí, i a nivell d'exigència hi ha molta exigència que reture. Sí, soc conscient per lo bo i per lo dolent. Clar, o sigui, i tot el procés aquest de... Hòstia, entenc que ja no és només com la frase que poses, la manera en la que està feta, sinó, rotllo, que llavors quins colors fas servir, quin no sé què... O sigui... Fes un mal son. De fet, una de les preguntes que ens havien deixat per l'Instagram era que com tries les teves paletes de colors. Mira, jo amb això tinc una cosa molt clara. És a dir, que veig altres artistes que mantenen una paleta molt estricta a mesura que passen els anys. I els envejo molt perquè són obres molt eloqüents i molt endreçades i molt polides i m'encanten, però jo sóc incapaç. És a dir, jo sóc una persona amb molt moviment intern i no només això, sinó que tinc una cosa al cap que no em trauré mai, és que un dia, quan feia tercer o quart de primària, no sé, era molt petita, la meva mare va anar a un enterrament. I la meva mare és una figura truncada en el meu art, anava tota vestida com de colors. O sigui, recordo que portava un jersei Benetton de ratlles de 1000 colors. I jo li vaig dir, hòstia, mama, vas a un enterro com... que fas tant de negre, no? I la meva mare em va dir que la vida és molt trista per a sobre enterrar la gent de negre. I, hòstia, a mi això us ho juro que feia tercera primària i em va quedar el cervell que flipes, no? Com, té tota la raó, que després jo vesteixo íntegrament de negre tot el rato, però això, quan dibuixo i quan dissenyo, ho penso molt, no? Com hem de ser valents amb el color, perquè és molt difícil treballar bé el color. Molt. És molt difícil. Però n'hem de saber, o sigui, hem de poder ser capaços de tindre un món ple de color. I les meves paletes, mira, a mi Cézanne, Kandinsky, Piet Mondrian, per exemple, són gent que directament copio paletes. O sigui, les agafo i les copio.
perquè crec que eren artistes d'alt nivell, i actualment doncs, ho segueixen sent, que a nivell cromàtic la rascaven moltíssim, i a més tenien una cosa que nosaltres estem perdent moltíssim, que tenien el poder de l'observació natural. És a dir, anaven a un bosc i no paraven fins que trobaven el verd de la fulla, de llaurer, per primavera, sabeu? Nosaltres això ho estem perdent completament, i estem perdent, conseqüentment, totes aquestes games cromàtiques, no? Com hi ha webs que ara mateix et fan games cromàtiques. Sí, jo les utilitzo bastant. Sí, i és una bona... I, sincerament, és una superbona eina, jo també ho faig servir. Sí. Però estem perdent els canvis a la natura, i això, bueno, pues fa patir, no? I aquest és una mica el meu estil, el color. Sí. Interessant, eh? Ara m'he quedat jo pensant, ara aniré un dia a passejar pel bosc a buscar fulles i coses i fer-me les paletes allà a la taula de casa meva i trobar-ho. Jo no ho faig, això. No sé per què, m'ha recordat l'altre dia que vaig veure com un vídeo que parlaven, o sigui, no té res a veure, però jo què sé, jo i mis mierdes, que parlaven de que fa igual, jo què sé, no sé quants anys, com els inuit, no hi havia cap persona, o quasi cap, que tingués miopia. I en el moment en què va arribar com la colonització i els van posar escoles, el 50% dels infants van començar a tindre miopia, però perquè no tenien com el punt aquest de la natura, no? D'enfocar fins a lluny, de no sé què, que no sé com... Sí, o el depredador, no? Com ser capaç de veure un depredador. Exacte. Nosaltres estaríem mortíssimes. Sí, jo la criticava. Sí, jo palmaria al bosc, jo, carinyós. Sí, visca Gràcia. Sí, soc de Moià i visca Gràcia. Sí, ma mare possiblement s'avergonyeix de mi, que és de Moià, saps? Diu aquesta tia. A mi em matarien unes febres demà. Sí, temps anys enrere, com, ho tinc claríssim. Sí que estaríem fotuts, tio. Sí, és com si dones un kebab a un nen victorià. Uau, explotaria. Clar, no està gens preparat per això. Si no estem preparats ja quasi nosaltres. L'altre dia, Terro, tu vas pillar una indigestió de la parra amb un kebab, no? No, m'ha deixat mort. A més, em vaig confondre i vaig demanar-ho malament. Ai, no. Jo vaig demanar com... Vinga, avui que porti pollo. Jo vaig entendre solo pollo. Hòstia, no. I em va rebentar l'estómac i... Hòstia, doncs imagina't un nen victorià, tio. No. És que amb els kebabs se l'han amuat tant. Estan molt bons, però... No, Sí, és arma de doble fila. S'ha donat mega al tanto. Sí, total. Que dur. Buah, ara que parlaves del poble, o sigui, tu ets de Moià. Correcte. I, o sigui... Visc a Moià, tinc una amiga de Moià. Ah, sí? Sí. Qui? Marta Què? Fernández. T'he de dir que soc dolentíssima amb els noms. Bueno. Sí, segurament he fet birres amb la Marta Fernández. Qui sap? No seria raro, amb lo petit que és el poble. És diminut, ja. Sí. Pues, això que parlaves en diversos articles, el tema de que creixent et notaves com que eres la lesbiana del poble o una de les úniques i que faltaven com això una mica referents, no? I parlant una mica com tu, Gina, t'havies... Sí, jo també vaig tenir una mica de ser la lesbiana del poble. Potser no la del poble, perquè Castellà és bastant més gran que Moià, però la de l'institut, segur. Fins que no ens vam fer més grans i van començar a aparèixer com a bolets. Sí. I tampoc tenia massa referents de gent més gran que jo. Sí, era gent més gran també, eren com les lesbianes igualment, no? Sí, exacte. Sí, sí, això va passar i no sé si segueix passant, jo crec que sí. Sí, jo crec que en general les dissidències sexuals fora de... De grans ciutats. Sí, o fora de l'àrea metropolitana, fins i tot són un reducte marginal. I no perquè no existeixin, sinó perquè simplement no es visibilitzen. I també és veritat que és molt difícil ser visible en contextos on l'heteropatriarcat encara és una cosa molt vigent, no? Com que allà encara hi ha la cosa aquesta de tindre un nòvio des de primer de batxillerat, et compres un gos, llogues un pis i et cases, no? Sí. I allà al poble i ja està. Doncs, no dic que sigui dolent, és una opció i, joder, hòstia, jo a vegades penso, si com a lesbiana em permetessin fer això, potser també ho triaria, no?
però sí que penso que no és tant ja només la sexualitat, no? I els moments d'intimitat amb una parella del teu mateix sexe, sinó la projecció d'una quotidianitat dissident en un lloc on no l'has vist mai, no? Més aviat. Bueno. Clar, i parlaves també com molt de... O sigui, com que fas l'art que t'hagués agradat veure quan tenies 14 anys, no? Sí. Sí, entenc que és això, com el crear referents on no els trobes. I en quin moment vas tindre com... Vas dir, no, jo no sóc hetero, això no és la meva realitat, vaig a crear-la, d'alguna manera. Jo crec que vaig començar a crear naturalment des de la no heteronormativitat al primer o segon de batxillerat. Perquè vaig marxar de Moià a estudiar a Vic, a l'Escola d'Arts de Vic. I, clar, allà, al ser un lloc molt més gran, l'Escola d'Arts de Vic també és en aquell moment tenia un tipus d'ensenyament anàrquic, no, però que s'allunyava una mica de la normativitat d'educació que teníem imposada des del sistema català. Vaig poder ampliar-me molt, no? I vaig veure que ja no era un problema que fos lesbiana i que s'expressés això. Jo crec que això va ser un detonant i l'altre va ser veure que des de l'Instagram tenia poder. És a dir, tothom té poder en aquesta vida, la gràcia és saber-lo fer servir. I vaig veure que això jo vaig flipar, perquè en el seu moment no ho entenia, com, que la meva sexualitat és política. Sabeu? Sí. Presentar-te com a persona no cis-hetero, o sigui, sembla que no, però en qualsevol punt, o sigui, en qualsevol espai, i sobretot si no són queers, fa acte de presència. I que això també és un hàndicap, perquè jo, i això és una reflexió que he arribat tard, però jo a la universitat, que és quan vaig començar a aplicar-me diàriament amb el meu Instagram, estava molt enfadada tot el dia. Estava enfadadíssima tot el dia i els meus treballs eren des de l'enfado. I jo no vaig aconseguir mai tindre unes pràctiques normals perquè no em volia anar a cap agència ni a cap estudi de disseny perquè el meu portfolio estava enfadat. Era un portfolio polític. I això amb el temps he vist que també era una opressió. Jo no vaig poder-me dedicar a la uni a fer dissenys hiperestètics, plans, anàlisis de com afecten els diferents agents socials en un disseny des d'un lloc que no sigui la política o la dissidència, no? Jo vaig aprendre a dissenyar i a dibuixar des d'un lloc radicalment diferent i això m'ha afectat a la meva carrera laboral directament. Jo no he treballat mai a Hey, ni a Mucho, ni a cap estudi de disseny normatiu, perquè no vaig aprendre a fer això, perquè jo estava enfadada, perquè era una lesbiana de poble. Sí, d'esquerres i de... Bueno, i que necessitaves com també que t'escoltés, no?, d'alguna manera. Exacte. I jo crec que també aquest enfado, ja us he dit, que tot això ha sigut inconscient, O sigui, això és una anàlisi que arribo molt més tard. Clar, fent com retrospectiva de veient el teu camí, dius, ostres... Clar, o sigui, jo enfadada com, joder, a mi no m'han agafat el superestudi de disseny aquest, no? Com que jo mai aniré a Holanda d'intercanvi a fer pràctiques allà, perquè jo no en sé de fer això. Jo sé estar enfadada, i en sé molt, i ja està, no? Però bueno... I aquesta inconsciència també va ser el que jo vaig acabar posant en els meus dibuixos i en el meu art. I ara, des de la consciència, sé quan un dibuix és activament polític i quan no és polític. Perquè hem d'entendre, ser una dona lesbiana no m'ha de fer política sempre. Jo vull viure la vida normal, també. Sabeu? Sí, això cansa molt. Cansa molt que tota l'estona hagi de ser polític. Que d'alguin art, il·lustradora, feminista i lesbiana, joder, tio, no. Bueno, sí, i també... I un munt de coses. Com que dibuixo de puta mare, tio. O sigui, que no m'ho prengueu. No, és que no. Sí. I, sí, evidentment, sempre, diguem que els teus dibuixos i el que publiques a Instagram va sempre molt agafat de la mà de les teves experiències. Sí. I en no sé quina entrevista, article que vaig llegir, no me'n recordo quin era exactament,
deies que, o sigui, evidentment no és literalment el teu dia a dia, però que va molt relacionat i que quan vas venir a viure a Barcelona et vas començar a relacionar amb altra gent, vas començar a conèixer gent nova, no sé què, no sé quantos, i a partir d'aquí també van aparèixer unes il·lustracions que, evidentment, com que van agafades d'aquesta experiència personal, o sigui, no m'està sortint bé la pregunta. Però la qüestió és que... És que ja sé per on va. Sí. Clar, com creus que hagués sigut, per exemple, com seria ara el teu art si no haguessis fet aquest d'estar me'n vaig a Barcelona i t'haguessis quedat relacionant-te? Ja t'estic entenent, sí, estem parlant de la Caral Marrama. Bueno, clar, o sigui, jo venia d'un poble de 6.000 habitants on jo no havia tingut una relació en la meva vida, arribo a Barna i hi ha moltes lesbianes. Sí, però jo crec que això és com el que ens passa a tota la gent homosexual. I això és un bé i és un problema. El Tarro fa que sí amb el cap darrere la càmera. Clar. O sigui, no sé si heu vist el documental de la Samantha Hudson. No l'he vist. Sí, aquest documental és molt important per la nostra història perquè parla de com passes de viure en una illa a de cop es passa a Barcelona. Clar, perquè ella és de Mallorca. Sí, clar, o sigui, és allà com... Clar, doncs de cop arribes a Barna i descobreixes el que és l'ambient LGTBIQ+. Clar, llavors, que Rature, evidentment, passa d'uns dibuixos molt més costumbristes, no?, com planetes i plantes i arbres i, jo què sé, i conills, dibuixar els conills, no sé. A de cop descobreix el sexe. I això és important, o sigui, jo la meva adolescència no la vaig viure als 14 anys, la meva adolescència la vaig viure als 19-20. Llavors, entra la que Rature Marrano, i que també és una faceta meva, no? Com que la llibertat sexual explícita és una faceta important de que Rature i també és una faceta important de visibilitzar les lesbianes follem. Som unes marranes, més enllà de la poètica de Safo. I més enllà també de la mirada com masculina... Exacte, sí, això és molt important i per mi, i aquí sí que hi havia una intenció política com, soc una marrana, sí, però ho faig per un motiu, i és que estic farta de que em sexualitzin els homes, jo vull veure sexe lèsbic real, no? Lèsbic sàfic, el que tu vulguis. I així va ser, i crec que això també va marcar un tronc en la meva carrera política i professional, no? Com que bueno, doncs tinc uns estudis i vaig decidir portar el tema del sexe més enllà i he estudiat molt sobre pornografia, sobre el pornoterrorisme, no? Sobre l'ètica del porno feminista, he estudiat molt sobre porno mainstream, vull dir que jo tinc una base teòrica en tot això i vaig fer el meu TFG sobre això, vull dir que el sexe és troncal en la meva carrera. I això sí, és així, i això és perquè vaig vindre a Barcelona i em vaig inflar a follar. Clar, perquè si haguessis vingut a Barcelona potser t'haguessis quedat amb les plantetes i els conills? Sí. O què creus? Bueno, hagués sigut feliç igual d'una altra manera. Sí. La felicitat es cerca. O sigui, quan no ets feliç, no sé que malauradament tinguis una depressió o alguna cosa que et costi, que necessitis ajuda, la felicitat es cerca de manera indomable i això és una cosa que l'ésser humà hem d'estar molt agraïts per això. I si m'hagués quedat a Moià, doncs hagués cercat la felicitat i segurament hagués tingut uns altres referents, no? Com els meus pares, com les meves amigues, no? I les seves parelles heteronormatives, monògames, normals, i hagués estat bé i segurament hagués trobat una nòvia de Catalunya Central, mega bé, i potser estaria vivint amb aquesta parella i potser estaríem pensant en gestar, no? I hagués sigut molt maco, igual, i que Rature hagués fet altres coses i haguessin sigut polítiques, possiblement, també perquè a nivell familiar la política i la lluita em ve... Sí, la tens a prop. Sí, o sigui que... I això també és una cosa que vull que quedi clara com per la gent que no ha tingut la sort perquè el sexili és un privilegi, o sigui, jo vaig poder vindre a Barna perquè podia vindre a Barna. Clar, hi ha molta gent que no pot i es queda al poble. I ara, amb els preus de lloguers, encara menys. Doncs això també és un missatge per la gent que es queda. Encara que et quedis, pots fer política allà, i encara que et quedis, pots ser feliç, encara que ho hagis de lluitar. I és una merda. No tot es mou a Barcelona. Exacte. Ni tot es mou a la metròpolis, ni tot. Exacte. I és una merda perquè ho hauràs de lluitar, malauradament. Això és una merda, ho hauràs de lluitar. Bueno, però pots ser feliç. O sigui, 100%. I que igualment, o sigui,
no haver de lluitar a l'estar al poble no vol dir que aquí no hagis de lluitar també coses. O sigui, realment t'ho acabes trobant per una banda o una altra. Barcelona està molt podrida. O sigui, ara, bueno, sí, perquè jo, ara farà, fa 8 anys, no? 8 o 9 anys que visc aquí i he vist, jo us ho juro, vaig vindre a viure a Barna que un lloguer a Gràcia, i no m'estic xapant, eren 550 euros 3 habitacions. A la punta de Gràcia. No eren grans pisos, tampoc, però podies viure en un pis a 500 euros sencer. Això és molt fort. I ara 500 euros costa una habitació, clar. D'un pis que hi ha igual 4 o 5 habitacions i un lavabo. I les coses han canviat molt i també s'ha d'estar fent política a la ciutat, evidentment. I també estan venint un munt d'expats que també estan agafant les nostres polítiques i se les estan passant pel forrele, no? Bueno, doncs sí, s'ha de fer política. En general s'ha de fer política a tot arreu. Però bueno, costa. Parlant amb el tema just ara de lloguers i tal, o sigui, tu al local en el que pinta, o sigui... Això ho vam veure en una entrevista... Millor digues tu, Gina, que tu... Un vídeo que... És divertidíssim, aquest vídeo. Sí, el de refugi d'artistes contemporanis, que ho fa la Marta... no me'n recordo, Marta Mas, i que ensenyes que el teu local, o sigui, el local on tu treballes és un local de deliveries, de bicicletes. És que m'ho estava dient i dic, no pot ser. Sí, aquesta entrevista és un deliri. Jo vaig picar el link, vaig entrar i vaig dir... Com? És un deliri. És un deliri, aquesta. Sí. Jo pintava el gòtic abans, en un estudi molt més gran. També eren uns baixos, sense llum. Estava allà amb la Flavita Banana i el Sergi Moreso. I estàvem bé. Què passa? Que el gòtic està al centre. És una merda baixar al centre perquè hi ha molts guiris a l'estiu. És horrorós. Fa molta calor perquè no respira tal i jo soc de Gràcia. I llavors jo vaig decidir mudar-me i vaig dir, per mi un gran privilegi i una gran cosa que vull que em passi és que jo vull anar a dinar a casa els migdies. És a dir, jo no vull fer-me més merda tàpers, o sigui, no puc més. I buscant va sortir un estudi a Gràcia amb un lloguer bé, o sigui, raonable, si us ho dic, paguem 600 euros allà, però és minúscul. O sigui, és molt petit i és una antiga carnisseria. Uau! I sí, imagineu-vos, és horrible, o sigui, clar, és horrible, o sigui, és com... Llavors, hi ha com la primera part, que és la part gran on entra la llum perquè és la botiga, que la tinc llogada a una gent que fa deliveries de bicis, evidentment. I ens tinc com allà un taller de bicis amb xavals que entren i surten amb bicis molt grans portant paquets. I jo estic al darrere, a la trastienda. Com si fos la nevera de la carn, no? Exacte, una miqueta així, en un altillo, que allà no s'hi pot pintar. Perquè és molt petit, no hi ha respiració. Per tant, jo allà hi dissenyo. I això, o sigui, és que imagineu-vos, la crisi d'espais i d'habitatge influeix tant en les persones que jo he deixat de pintar. I en el meu Instagram es veu que sempre que hi ha color està ficat en digital. Sempre que faig coses grans surten a finals d'agost, perquè és quan he estat a Moià i he tingut espai per fer coses grans. Clar, és que la gent es pensa que la crisi d'habitatge, la gent viu com pot i arribarà a casa i tindrà com a mínim un lloc on viure. No, no va per aquí. O sigui, és que això influeix directament a la nostra vida. I per això, llavors, és complicat. Però sí, sí, és un altillo, a més he de pujar com per unes escales com de barco. Sí, és minúscul. I ara he tingut una lumbàlgia molt heavy. I era com... Clar, pujar aquelles escales deu ser un cristo. Sí. I allà mateix també hi tinc el magatzem, o sigui, tinc totes les samarretes, ho tinc tot allà. I enxugat. Bueno, d'aquella manera. Més o menys. Però clar, és que l'altra cosa és que jo evidentment podria anar a Poblenou o podria anar a l'Hospitalet i llogar allà per al mateix preu una catxonau increïble i viure el somni.
de tindre espai per fer coses. Però no vull, o sigui... Clar, és el que deies. Clar, i si ja has viscut el fet d'haver-te de desplaçar del teu barri per anar a d'esto, doncs... O sigui, no, i que, hòstia, és que a veure, o sigui, soc de Gràcia, vull treballar a Gràcia i jo, si me'n vaig a l'Hospitalet, tinc una hora de trajecte fins a l'Hospitalet. És que jo també tinc una hora de trajecte a Moià. O sigui, tant per tant, me'n vaig a Moià cada dia i torno, m'enteneu? A casa pintes i tornes. Clar, o sigui, com... No sé, és que no, doncs jo em quedo a Gràcia, i m'és igual si estic en un zulo, perquè estic en un zulo. Literalment. Literalment, o sigui, estic en un zulo. O sigui, podeu veure el vídeo aquest de Temps de les Arts i veureu que Rature pinta en un zulo. I el zulo, el que és el teu petit zulo, sí, també el comparteixes amb més gent, oi? Sí, llavors, clar, l'Alter el comparteixo amb 2 persones més, amb l'Ignasi i la Clara. Allà, tots juntets. Tots junts. A l'estiu fa una calor que et mors, però que et mors, perquè al costat, just al costat que ens separa, jo diria que és pla dur fins i tot, ens separa el forn de pa. Oh, no! Criminal! I llavors, sí, i llavors, com a les 9 del matí ens entra una flaire de pa acabat de fer, que es fa un microclima allà de farina, de calor, de tal, i ens a l'estiu pillem, però a l'hivern estem... Clar, a l'hivern esteu una mica calentets. Sí, i a vegades jo treballo fins tard, com a les 12 de la nit, 11-12 de la nit, estic allà treballant i sento com arriben els forners, fiquen la ràdio a tot gas, i sento com fan el pa. O sigui, aquesta és la meva realitat. Wow. Sí, però a part del que et condicioni la manera en la que pintes, rotllo, no puc pintar a l'oli, per exemple, i tal, et condiciona també la manera en la que dissenyes? O sigui, el com penses? Mira, el disseny és diferent, perquè aquell local, per exemple, a mi per dissenyar em va perfecte. Com jo soc una persona molt poc diurna, la llum del sol me la suda, és a dir, aviam, també me la suda perquè soc pobra, vull dir, segurament. O sigui, clar. Si la poguessis tindre, doncs mira. Si pogués tindre un estudi amb uns ventanales allà que flipes, doncs seria... Tant de bo. Clar, seria benvinguda. Però sí que no m'afecta tant com dissenyo perquè és molt més... El disseny és... No necessites tantes coses, no necessites ser tan físic com siguéssim. Llavors, aquell local està molt bé per dissenyar, però no està tan bé per dibuixar. Això està claríssim. Però bueno. Bueno, tu busques com entenc en el teu dia a dia. Sí, no estic pintant, estic fent molt més grafit ara. Clar. Sí. Clar, perquè hi ha un dibuix en concret, aquell que crec que és un autoretrat que estàs així com plorant. Allò és digital. Allò és digital, eh? Sí. Perquè sembla... Sí. Clar, és veritat que jo el digital em sembla bé. O sigui, l'abraço. Com és... O sigui, és coherent. En plan, esdeveniments, no? Com intel·ligència artificial, tal, iPad, bueno, sí, doncs toca saber-ho fer servir. Sí que és veritat que has d'anar al tanto. O sigui, crec que per saber construir, o sigui, per saber de construir has d'haver après a construir. I jo no recomano gens aprendre a dibuixar amb un iPad. Gens, perquè amb un iPad no aprens a proporcionar, no aprens a col·locar les coses en un full, perquè és una cosa mòbil, no? Que tu pots moure, que pots esborrar, que pots... I això ho vaig notar moltíssim. Va haver un moment que vaig deixar d'agafar la llibreta i ho feia tot amb l'iPad. I llavors vaig dir, no. I llavors, com que em vaig obligar a mi mateixa a tornar a agafar la llibreta i tornar a dibuixar a mà, perquè estava perdent com una mica certes habilitats, saps? M'ha passat, Sí, això a mi també però també m'ha passat agafar la goma i intentar esborrar la pantalla, M'ha passat de les dues maneres. O el Ctrl-Z. Jo a vegades penso Ctrl-Z i jo dic, què fas? Sí. No, jo crec que és important saber dibuixar en paper i és important arribar, o sigui, barallar-te i anar a Barna Paper o anar a botigues d'art i barallar-te perquè no tenen el paper llapis concret que necessites, el color tal. És important, perquè crec que, bueno, que amb l'iPad estem pecant, o sigui, estem pecant de no disfrutar el que és dibuixar, i el dibuix s'ha de disfrutar. Però sí, estic fent molt digital, això és així. Però bueno, si és el que sí, també et us dic, demana la que situació. pugui pagar un local on poder fotre uns lienzos de 2x2, doncs ho penso fer. Bueno, si algú té un local barat, ja sabeu per on trobar-la. Que ens enviu. Sí. Joder, estaria bé. Però bueno, de moment no.
De moment no. No tenim tanta No. audiència com perquè... No, la veritat és que no. vagi algú Bueno, ric. mai se sap, mai se Bueno, sap. que no es sorprenden, no? I canviant de tema, bueno, no perquè és art igualment, però va ser una expo al Candy Sí. que em va fer molta pena no poder-hi anar. Ho estava És que veient va per estar molt Instagram. poquet, va estar com 2 setmanes. Ja, Sí. però Em semblava que havia estat molt més. No, crec que va estar 10 dies, Com 10, sí, res. Perquè em vaig campanar. Bueno, no em vaig campanar, com que s'havia de fer i punto. Com a vegades les coses s'han de sí. fer. I em van proposar aquestes dates i vaig dir que sí, ja està. I què tal va ser l'experiència? Havies fet abans d'exposar així en una sala, No. rotllo penjar les coses a les parets? O sigui, havia exposat... Sí que he participat com en coses com Exabrupto, a Mollà. Vaig tindre una expo fa un munt de temps en un bar. És que un bar no és una sala d'expos, no? Ja. No. I el Candy Darling tampoc és una sala d'expos. Això és així, No, perquè és allà com en el passadís de Sí. l'entrada. Sí, que és un molt bon passadís, us he de dir, o sigui, com... Crec que És va ample, quedar està bé. ben il·luminat i tal. Sí. Però no és una sala d'expos. Llavors, com va ser? Mira, jo volia fer una expo, evidentment, me l'imaginava radicalment diferent. Com m'imaginava algú diferent, amb obra molt més nova i tal, però la manca de temps per preparar-la, perquè la vaig preparar en 3 setmanes, això és així, també em va fer posar-me les piles i dir no, doncs he de fer un catàleg sobre el que és Kerrature, no? Perquè per mi és important que no es desdibuixi Kerrature artista. I va ser una expo que vaig titular Kerrature, com a tal, també, perquè Kerrature és un projecte i Queralt Guinart soc jo. Clar. I va ser una retrospectiva dels primeríssims dibuixos fins a l'últim que estic fent, i allà, de fet, es veu molt la transició entre tot lo manual i tot lo digital. I, a part, vaig voler afegir una cosa, un sobreal·licient que no està a Instagram, perquè allà hi havia molts originals que estan a Instagram, que era explicar el rerefons d'aquestes peces, no? I les cartel·les, que normalment només es fica el títol, les mides i si està en venda i tal, era el títol i una explicació molt detallada de què, com i quan, aquesta obra. El procés de fer-ho va ser molt important perquè vaig aprendre a endreçar molt. Estic molt contenta de com va quedar i vaig al·lucinar amb la rebuda. O sigui, jo vaig arribar tard a la meva inauguració. Sí? Me passaria. Sí, bueno, jo arribo tard a tot arreu, també us ho dic. O sigui, ho estic intentant millorar. Ara tinc una parella que m'està posant molt les piles i com tal, però, bueno, o sigui, vaig arribar tard i hi havia una cua que donava la volta a la poma, com si diguéssim. Dios, sí, a la manzana. A la manzana, sí, a la com es diu, esquadra o alguna cosa així. Bueno, i vaig flipar. O sigui, la penya m'escrivia, els meus amics m'escrivien, quan jo estava arribant amb taxi, en plan, o sigui, que hi ha molta penya. O sigui, estem comptabilitzant 100 persones, 200 persones. I jo vaig flipar. I vaig arribar allà amb la meva mare asseguda a un bar, fumant-se un cigarro, amb les meves amigues de Mollà, dient-me com, carai, què està passant? I hòstia, no ho sé, mama. No sé, estic No sé, desubicada. és lo que tiene ser famosa en internet. Però clar, jo no tenia aquesta percepció. O sigui, jo quan vaig veure Kerrature, el projecte Kerrature tàctil, és quan vaig veure la meva influència. I res, va ser molt fort, va passar un muntó de penya per aquella expo. O sigui, no sé, l'obertura, és que no ho sé, van dir crec que eren 200 o 300 persones. Em sembla una barbaritat. Que fort, tio. És que fa molt, jo crec, o sigui, quan tu veus els seguidors que tens com per internet, rotllo, no t'imagines realment quines persones hi ha allà darrere. No. Clar, és que és això, no és el mateix veure 300 likes a una publicació que 300 persones fotudes en una sala mirant els teus que estan de dibuixos. plan, jo he vingut fins aquí Sí, a veure sí, sí. els 10, però és que a nosaltres, Sí. evidentment, a un nivell molt, molt, molt més petit, però Sí. jo tinc la idea de que el podcast l'escolten mis 4 col·legues i els teus 4 col·legues i ja Sí. està, saps? Sí, I sí. l'altre dia, en plan, ens hem trobat amb un col·lega que diu sí, no sé què, m'he trobat amb una persona que m'ha parlat a sota taules que no sabia que us coneixia. I jo en plan, què? O sigui, una persona que crec que... Una persona random que... D'on era? Ni De idea. Vic o de no Ni sé idea. d'on, Uau. que va dir, sí, m'estic escoltant un podcast aquest. Que xulo. Què? Sí, sí, sí. Pues entenc que amb un nivell com més gran, però que Clar, passa una devia ser mica això heavy. de dir... Sí. Jo crec que això és una cosa molt important de Kerrature. O sigui, per mi és molt important que la gent em vegi com una persona pròxima. I
intento esforçar-me molt per això, sense ser una persona excessivament que faci molt oversharing. Sí que parlo molt de sentiments, però la meva vida és la meva vida. I bueno, per mi és important que em veguin com una persona pròxima i que això els animi, no? A venir a les expos i a venir... Bueno, que siguin seguidors actius i seguidores actives, no? Que hi ha el seguidor passiu, no? Que et fica likes i ja està, però després hi ha gent que veus que sí que està revolucionant coses i això per mi és molt important. Clar, al final, com el veure que arriba, això. Sí, total. Sí. Bueno, que està sent útil, no? Com allà a l'Expo em van vindre, moltes noies em van dir gràcies, m'has ajudat molt, perquè jo soc d'un poble, no? I, bueno, i penso, joder, doncs... Que maco. Sí, molt, molt. O sigui, estic fent les coses bé, joder, perfecte. Bueno, i l'important que és també reconèixer, de dir, hòstia, el que estic fent, doncs això, ho estic fent bé. Total. Pues jo crec que hauríem d'anar tancant. Sí. Perquè s'ha de marxar. Perquè li ha de marxar. Però bueno, fem les preguntetes últimes. Ens queden 3 preguntes així de ràpides com de Insta. Vale. Que una era les paletes, que ja l'hem contestat. Una és si t'has trobat algun cop amb reaccions molt heavies, rotllo homòfobes, en les teves il·lustracions, en coses així. No. No? Oh! Quina alegria! Em pensava que la resposta seria sí. No. Que bé. No. És perquè la gent homòfoba és tonta. I no Fantàstic! I no entenen les meves publicacions. Clar. Sí, això és així. O sigui, us ho juro. Tal qual. En plan, sí, perquè jo no sóc divulgadora. Hi ha gent que és divulgadora i que, jo què sé, no sé, hi ha gent que és divulgadora i penja frases i tal. No. Jo faig art. I per l'art has de tindre un mínim d'intel·ligència. Un mínim. Que no, o sigui, i la gent homòfoba no la té. Ja està, Punto. tan senzill com això. Ok, next. M'encanta. Sí, punto. Sí que me n'he trobat, evidentment, però no sóc allò... Ja, o sigui, Flavita Banana pues, té un munt de haters. Sí. I ella no fa divulgació, també. No és que faci divulgació, ella és que té un munt de seguidors. Bé, també parla molt de feminisme Clar. i tal, que el feminisme com que està com més en la mira, sí, jo crec. Clar, jo no parlo tant de feminisme, jo parlo... Bueno, soc més marrana, no sé. De ser lesbiana i... I punto, sí. Ja està. Sí. Una altra pregunteta. Quina diries que és la teva il·lustració preferida, rotllo pròpia? Que complicat, aquesta. Mira, tinc molt clar que és una que hi penso molt, que és un autorretrat meu de fa molt de temps, fet a grafit, que no té gens la importància. O sigui, com que està allà penjat, però per mi és dels meus millors dibuixos. O sigui, com que crec que està molt ben fet. I no sé ni on està aquest dibuix, sincerament, no sé on està. I aquest m'encanta. De conte, també tinc claríssim quin és, que és un, que no me'n recordo com es diu, que va d'un cèrvol que creua la carretera. Vale. I aquest és el meu conte. Són aquests dos. Sí, és que no són... Els meus preferits no solen ser els que tenen més repercussió. Bueno, i hi ha el de dues noies fent-se un petó i que dalt hi ha tot d'estrelles. Sí, és boníssim. Aquest jo me l'estimo un muntó i sempre que el miro penso mai de la vida tornaré a fer alguna tan bo. Ostres! Uau. O sigui, és impossible. Això és boníssim i no ho tornaré a fer mai. M'encanta com les frases que tenen les estrelletes. Dic, sí, com miro això i dic, és que ho té tot, és tendre, és marrano, és trapella, no? Com gràficament i la gamma cromàtica i tot, crec que està molt ben trobada. Penso, no tornaré a fer res tan bo com això. Una cosa que m'agrada molt com del projecte de Kerrature és que t'has agafat molt com el punt aquest de sempre trapella, i és que és molt trapella. O sigui, com que has triat molt bé la paraula, que crec que ho engloba... No sé. Sí, és trapella, és important. Sí. Sí, que sigui com divertit, però sense que sigui infantil, per mi és important. Sí. De l'infantil, sí. I l'última pregunta, quina és la teva pel·lícula lèsbica preferida? Mira. Opuestes. És que fa 2 capítols hem fet un capítol de cinema lèsbic. Vale. Espera, deixeu-me pensar un moment. Sí, pensa. Mira, hi ha Miss Education of Cameron Post, que crec que ella, que ara no me'n recordo del nom, bueno, fa un papelón, és boníssima, i és una pel·li que sempre se m'ha quedat molt, molt al cap,
perquè parla d'un problema molt, molt, molt greu i encara molt vigent, que són els camps de conversió de persones homosexuals als Estats Units. O sigui, això encara existeix, o sigui, la penya envia els seus fills allà. Sí. És molt heavy. Però a part, crec que és molt tendre, com que ensenya molt una perspectiva molt tendra de lo que és l'adolescència, i la trobo molt bonica i alhora a mi em va fer plorar molt. Aquesta és una... O sigui, evidentment, el retrato de una mujer en llamas és impecable, però també a nivell de... Una que em va sorprendre molt, perquè aquesta sí que m'hagués encantat que existís quan jo era adolescent, és Half of It, que està a Netflix també, i que va d'una noia que li escriu cartes d'amor a una altra noia, però per encàrrec del seu amic. L'he vist. Del quarterback, no? Que li va un quarterback, a la noia intel·ligent li diu necessito que m'ensenyis a escriure cartes d'amor. I s'acaba enamorant ella de la noia aquesta, i ho trobo com... La trobo molt maca i acaba molt bé, o sigui, com que no és dramàtica, no? Sí, aquesta també m'agrada molt, com està bé. Sí. Molt bé, molt bé. Més pel·lícules lèsbiques al vostre catàleg. S'han de veure. Doncs molt bé. Moltes gràcies. A vosaltres. I com sempre, nosaltres som a Sota Taules a tot arreu. Teniu tots els links al nostre Instagram, teniu els links als perfils de la Caral, bueno, el perfil de la Caral segurament per aquí, linkejats on sigui. I res, feu-li un cop d'ull al Patreon, que són molt pesats, però feu-li un cop d'ull i... Està molt xulo i ara gravem una coseta molt guai. Bueno, gravem. Sí, perquè el Guiu marxa i em deixa sola. I res, ja ens veurem... En breus. En breus, amb més capítols, que ja els tenim mig preparats.